I, com sempre, vull dir quatre paraules. Agraïment a tots els que heu vingut, de l'esforç que heu fet, dels que heu donat per Càritas, que això ha sigut molt valuós. He escrit en quatre lletres, com sempre. Diu, les festes de l'Havana hem celebrat i fins i tot les hem augmentat. S'han dit poemes, hem fet teatre, música rock, també sardanes, que ja feia anys que en teníem ganes. La nostra coral, com és natural, no hi ha faltat. I ben acompanyada, amb la d'Igualada, com a invitada. El casal de la gent gran també hi ha col·laborat, des d'exposicions, competicions de dominó i ping-pong, ball de saló, country, tai chi, cosa que tot l'any es pot practicar aquí. També intercanvi de plaques de cava, cosa que se'n passava. S'ha fet xocolatada i pallassos pels més petits i fins passejades nocturnes pels més atrevits. També futbol, tertúlies, visites guiades. Amb l'home del temps vàrem fer un pacte que no plogués aquests actes. El concurs de paelles s'ha celebrat i de la rossada popular n'hem disfrutat. Per acabar, en nom del president i tota la Junta en general, donem les gràcies a l'Ajuntament per les atencions i facilitats que hem rebut. També a tots els col·laboradors, socis i públic en general per la vostra assistència. Moltes gràcies a tothom. Yeah.